Instrucciones. I ara el servei ens el farà Jair Domínguez quan ens expliqui com funciona un tallaungles i ara hora, perquè s'han fet autèntiques destrosses amb els tallaungles, descobrint-les amb les... Instrucciones. Un tallaungles que no sé ben bé d'on ha sortit, Jair. Tranquils, que us quedarà claríssim com funciona. Ai, que bé. Un tal senyor Tiparraco, Senyor Tiparraco. segurament nom real, m'envia a través de Twitter les instruccions del seu tallaungles de la marca Politop. Oigan. O sigui, t'ho ha enviat amb tuits, això. Sí, Són molts tuits, eh? Ha fet una foto amb el mòbil molt bé. i m'ha enviat un missatge, Molt bé. com s'ha de fer. Sí, sí. He fet tot real sempre, perquè si no un tio me'n pot estar xulejant, enviant-me coses a Moican fals, Exacte. i jo picar com un pardalet. No, aquí volem documentació. Volem documentació Proves. real, encara que sigui una fotografia cutre feta amb el mòbil. Bé, l'eslògan de l'empresa Politop, que tots deveu conèixer, és calidad, prestigio i tradición. Tradición, sobretot. És una empresa fundada l'any 2010. I comencen fortíssims. Bé, són les instruccions que hi ha just darrere del que seria el blister del tallaungles. Sí, sí. Darrere hi ha un petit espai i allà t'ho expliquen tot. Comencem amb aquesta frase. Gracias por usar serie de hierro de negocio de oportunista de uñas. Això en teoria és un tallaungles, eh? Sí, l'oportunista de uñas o és una feina. És un... que diu de negocio, o hierro de negocio. No sabem on va el complement a les frases, A la ruïna. És a la ruïna, sí, segurament sigui això. Però sobretot el gràcies sempre que vagi per davant. La següent frase és: planche la serie de negocio de oportunistas de uña son hecho de acero clasificado. Per favor. O sigui que, com la qualitat, com a mínim, sabem que no és de plastiquillo, eh? No, que hi ha acer pel mig. Clasificado, eh? I tant. Clasificado vol dir que te l'han endreçat abans, o que és un producte que només fan servir els marines, per exemple, o Sí. bé, gent que es dedica a això seriosament, professionals. Sí. No, professional. Del tallaungles. Per marines. Atenció, ara una petita advertencia. Oigan. Los usuarios pueden ser a gusto con nuestros productos como el nivel de Cal Technology ha alcanzado el estándar de protección de ambiente. O sigui que tranquils tots, sobretot perquè té les mesures. El nivell de Cal Technology no sabem el que és exactament, però per aquí van els trets. Ara venen les que... Ara venen les instruccions que no s'entenen. Ja era hora, perquè fins ara, escolta, una cosa la mar d'intel·ligible. De veritat, oli en un llum, eh? Però ara diu: por favor, use el producto en acorde con su función, para asegurarse de su reclusión. A veure... El tema, repetir con su función. La misma mierda son. Suposo que és per fer hincapié en que només s'utilitzi pel que s'ha d'utilitzar, que és tallar-se les ungles. Correcte. A l'assegurar-se de su reclusió, suposo que després l'has de guardar. Potser sí. Però també hi ha una altra advertència, que és la següent, que ens diu que s'ha de fer després de fer-lo servir. Atenció, perquè parlem d'un lloc misteriós, eh? Diu: después del empleo, limpio con el paño suave limpio y puesto donde es niños secos. On estan els nens secs? On estan els nens secs? Ai, per favor. És de veritat que fa por pensar-hi, eh? Però això és una novel·la d'Emili Teixidor? On estan els nens secs? Pues penjats com pernils, segurament. Que és una part de pa negre. Pa sec. Nen sec. Hi ha una altra advertència que ens costa una mica d'entendre, però segurament em podreu ajudar. Diu: el empleo de dentro de la dirección de adultos debido al borde agudo. En alemán, tranquil·se. En alemany ja ho sabem. Compta amb l'empleo de que és la S que està perduda aquí al mig, eh? Que no sigui l'empleo de una cosa que tu ja saps una mica, saps? Sabes. Dentro de la dirección de adultos, suposo que es refereix a un departament, no? Departament directiu. Sí, suposa el que vulgui, Jair. Han de supervisar el que passa, eh? Però si són muy feos. I acabem ja, sobretot, amb la recomanació que farien qualsevol instruccions de que no deixis, no? Que no deixis això a l'abast dels nens. Guarde. Del alcance de niños prohíben en la forma. Enciende y no esterilice en microondas.
guarde enciende. Compte aquesta última indicació que no ens l'havien fet mai. És guarde enciende. Compte perquè només li pots fer a un robot, segurament, això. Guarde enciende. Guarde enciende. Una mena de stand-by, no?, del tallaungles. Sí, és el guarde enciende. Clar, no sabem com de sofisticat és el tallaungles perquè no tinc la foto, Això també m'ho fa a l'otorrino, Deu tenir un llumet vermell o una cosa, no? Segurament. El guarde enciende és... Primer guarde enciende... En fi, li estàs donant ja una sèrie d'ordres que haurà de complir el propi tallaungles, que és una espècie de robot Emilio. Doncs una setmana més la tecnologia ens supera. Sort de les instruccions i sort d'en Jair Domínguez. Gràcies. Gràcies. Instrucciones.